Pressupostos de Forcall. Amb 2.435.000 euros, el de 2022 serà el pressupost més elevat de la història de Forcall, uns comptes que aposten per projectes per al poble i per enfrontar el problema de la vivenda al municipi, i sumen inversions com el Pla Conviure i la realització de projectes d'autoconsum energètic. Consell de Solidaritat. El Consell de la Solidaritat, que comprèn l'Ajuntament de Morella i les ONG que operen a la comarca, ha aprovat les bases per a la convocatòria de les ajudes del 0,7% solidari, que comptarà amb una dotació de 17.000 euros per a repartir-los en 9 projectes. Sant Antonis. Comencen els preparatius per als Sant Antonis, que es celebren aquest cap de setmana. En total en són 4, en una de les setmanes més completes de la temporada, on es juntaran Vilafranca, Castellfort, Vallibona i Sorita. A Sorita, ahir encenien el forn per a poder cuinar aquests dies. Centre d'Innovació. La Diputació de Castelló i el Ministeri per a la Transició Energètica i el Repte Demogràfic posaran en marxa aquest any un HUB, Innovació Rural a la província de Castelló, en el qual el govern d'Espanya invertirà al voltant de 600.000 euros, el que significa la creació d'un centre logístic o punt de connexió d'innovació. Amb aquestes i altres notícies repassem l'actualitat dels ports. És dijous 24 de febrer. Comencem. Forcall ha aprovat els pressupostos més elevats de la seva història, que comptaran amb fortes inversions en obres i vivenda. Els comptes per a 2022, que compten amb un total de 2.435.000 euros, també recullen la gestió de la residència de la tercera edat, a més d'inversions en un autoconsum energètic i el Pla Conviure de la Generalitat. Amb 2.435.241,39 euros, el del 2022 serà el pressupost més elevat de la història de Forcall. Uns comptes que aposten per projectes per al poble i per enfrontar el problema de la vivenda al municipi. Amb l'objectiu d'ajudar a la recuperació econòmica dels veïns, s'han congelat tots els impostos i taxes. Són els pressupostos més elevats de la història de Forcall, són 2.435.000 euros el que hem aprovat en pressupost, i bueno, nosaltres, si no pugem en aquest cas cap impost ni cap taxa, decidim congelar-los. I perquè creiem important, no?, en aquesta reactivació, no carregar, diguem, més impositivament, i sobretot jo crec que són uns pressupostos molt d'inversió. Les inversions són un punt fort dels comptes, ja que amb ajudes com el Pla Conviure i la realització de projectes d'autoconsum energètic, el municipi comptarà amb més de 700.000 euros en aquesta partida. Els pressupostos que estan pensats sobretot en executar moltíssimes obres, que en els últims temps s'han aconseguit moltes ajudes, en els quals anem a destinar pràcticament uns 700.000 euros en inversió d'obres. Les més destacades pues, pràcticament seria tot el tema de l'autoconsum, en la instal·lació de plaques solars que es volen fer a la residència i al poliesportiu, també el tema del Pla Conviure, que com sabeu és una ajuda de 395.000 euros que va anar destinada a la inversió i la millora dels carrers i d'algun edifici municipal. Una de les apostes del govern municipal en aquesta anualitat és la de millorar la situació de la vivenda amb l'adquisició i reforma d'habitatges que seran oferits per a lloguer a preus econòmics. I també volem en estos pressupostos fer una aposta també per el tema de la vivenda. La vivenda és un dels principals problemes i reptes que tenim els pobles d'interior, facilitar la vivenda a la gent jove perquè se puguen quedar a viure en els nostres pobles, i ahir part d'aquesta inversió també anirà en part a recuperar vivenda per part del municipi, per part del consistori, i ficar-la a l'abast de la gent que vulgui quedar-se a vivir a través de lloguers econòmics. La partida més gran del pressupost és la que correspon a la residència de la tercera edat, amb més d'un milió d'euros per al seu funcionament gràcies a la Conselleria de Polítiques Inclusives. La partida més important és pràcticament 1.095.000 euros que anem a destinar, que ens rebem, millor dit, per part de la Conselleria de Polítiques Inclusives per a la gestió de la residència, que nosaltres transferim a Prodefort. Prodefort és una empresa municipal que ens gestiona la residència per a aquesta gestió del dia a dia, que fa que la residència pues, funcione pues, perfectament bé i correctament. Per altra part, també realitza un esforç en matèria d'ocupació amb molts programes per oferir treball al poble. Com a partides a destacar,
Pues bueno, en personal dir que continuen tenint una quantia important d'uns 350.000 euros, bàsicament també gràcies a l'esforç que se va per la gent de desenvolupament local aconseguint moltes ajudes per a la creació de brigades, ajudes de diferents tipus que ens permeten contractar a gent, subvencionats o sufragats fins al 100%, i això fa que puguem tindre pues, molta gent al servei o a la millora de determinats serveis, des de la guarderia fins a la gent que està, per exemple, en l'Emerge llimpiant monte o en les brigades d'obra. Així, l'Ajuntament de Forcall aposta pel 2022 com un any per a la recuperació i el creixement a la localitat. Comencen els preparatius per als Sant Antonis, que es celebren aquest cap de setmana. En total en són quatre, en una de les setmanes més completes de la temporada, on es juntaran Vilafranca, Castellfort, Vallibona i Sorita. A Sorita ir encenyent el forn per a poder cuinar ja aquests dies. Avui ixen al monte per a tallar pins i llenya i encenen la foguera per a la vesprada. Ja el divendres es torna a Perllenya i es munta la barraca per a celebrar el dia de festa gran el dissabte amb la benedicció dels animals i encesa de la barraca amb la diablera. El diumenge es celebra missa i dinar. El Consell de la Solidaritat de Morella ha aprovat les bases per a la convocatòria del 2022 de les ajudes del 0,7% solidari. 9 organitzacions de la comarca dels Ports optaran a aquests fons, que comptaran amb una dotació de 17.000 euros. El Consell Municipal de la Solidaritat de Morella ha aprovat les bases per a la convocatòria de les ajudes del 0,7% solidari, que comptaran en una dotació de 17.000 euros. Aquest és un Consell viu que, tot i la pandèmia de la Covid-19, no ha deixat de treballar en favor dels més desafavorits. Tinc que dir que va ser bastanta assistència, alguns van entrar per via online, i bueno, sempre és un Consell que està molt viu i, bueno, i creiem que està molt bé, perquè ahir s'uneix moltes formes de pensar, de ser i de tot, i tot està unit dins del Consell. L'ordre del dia era l'aprovació de l'acte anterior i després donar a conèixer com estarien les bases del 2022. Se van aprovar per majoria, van veure que fa 2 anys se van canviar, que han sigut que estan bé, no se canviarà res, simplement que sí que se pagarà al 100% pues, com se va quedar quan se presenten els projectes. En vez de fer-ho en dos tongaes, se farà al 100% perquè es donarà facilitats també a les ONGs. També s'ha acordat per part de les associacions buscar dates per a realitzar accions divulgatives i mostrar a la ciutadania els projectes als quals van destinats aquests fons. Després també se va fer hincapeu de que les ONGs que presenten projecte a l'Ajuntament de Morella, que ens donen a conèixer a tota la societat morellana, de les activitats que se fan dins d'aixòs projectes, no donar-nos a conèixer, fer-ho visual. Totes van dir que efectivament que buscarien fetges per poder-ho de ara hasta final d'any, pues presentar-nos pues, aixòs projectes que s'han anat fent en aquests anys, presentar-nos pues, a tots, no? Perquè vegi la gent realment en què s'inverteixen els diners que se donen de l'Ajuntament, del pressupost municipal, no? Tot això són iniciatives que està molt bé que ho facin, a més també el que hem de dir, les ONGs que tenim que se presenten, són 9, totes tenen que veure en Morella i la comarca. Perquè sempre pues, mos venien antes de diversos puestos d'Espanya, no? Entonces és una manera de fer filtro, que foren de la comarca i de Morella, perquè així pues, estem tots més units i més controlat tot, no? L'Ajuntament de Morella ha sigut de les poques institucions que han mantingut aquestes ajudes durant la pandèmia, incorporant fins i tot els fons que no es van emprar en 2020 a la convocatòria del 2021. Bueno, tenim que dir que són 17.000 euros, igual com aquests últims anys. Tenim que dir que el 2021 vam unir els del 2020, que van ser 34.000 euros, vam unir les dues partides, que per cert ens han donat les gràcies les ONGs perquè els depòsits les han deixat desperdre. O sigui, com no se va realitzar, doncs se van deixar perdre. Nosaltres vam decidir que ja que és una cosa que fem voluntàriament, solidàriament, seria unir les dues partides en un mateix any. Això ens pues, ha reconegut perquè pues, hem ajudat a molta gent en molts de projectes que també estaven patint el tema de la crisi sanitària. També ens hem ajudat a totes les ONGs que necessiten reforçar en temes. Pues, bueno, pues, jo crec que això diu molt d'un poble, no? Que el poble sigui solidari, que pensi sempre un poc més enllà de lo que tenim en el nostre entorn. No? El Consell també s'ha volgut assenyalar que el pròxim 27 es celebra el Dia Internacional de la Cooperació, on es ret homenatge a totes les accions en matèria de solidaritat que es porten a terme.
I pues, també tinc que dir que el dia 27, el diumenge, és un dia que és el dia mundial. Ja sabeu que hi ha moltes efemèrides mundials, pues, bueno, és la mundial de la cooperació. Tenim que dir que és una de les coses que Morella sempre han fet en la cooperació, pues, bueno, aquest dia se commemora el Dia Mundial de la Cooperació i simplement pues, donar les gràcies a les ONGs que venen a veure-nos i nosaltres a veure'ls a ells. No? Amb les bases aprovades, el Consell de la Solidaritat recupera el ritme i la normalitat. Els integrants del taller d'ocupació que l'Àbora està portant a terme a Morella han començat aquesta setmana la part pràctica del curs d'Esbrossant de tot al Pinar de l'Alameda. Després de cursar, en els darrers mesos, la part teòrica del curs, els membres del taller d'ocupació que el Servei Labora està desenvolupant a Morella han començat amb les pràctiques, fet que els ha portat al Pinar de l'Alameda per tal de desbrossar les herbes d'aquest espai. Així, els alumnes han pogut posar en pràctica el que han après durant les sessions teòriques i que ara, amb la fi de l'hivern, poden començar a treballar. Hem començat ahir els treballs en pràctiques del taller d'ocupació que ve funcionant a Morella des de fa uns mesos, des del seu inici fins pràcticament ara i més aprofitant la part de l'hivern quan més fred fa i també quan menys podien actuar, pues s'ha fet la part formativa, la part de teòrica, diguem, i des d'esta setmana pues, ja han començat així, per aquesta zona de l'Alameda, per aquesta zona d'Espireig i l'antic depòsit a fer els seus primers treballs, les seues primeres pràctiques. No? De moment són treballs de desbrossadora, han netejat tot aquest entorn del voltant, ja han netejat ja del voltant de l'antic dipòsit i ara pues, treballaran per tota la zona d'Espineig, més pròxima a la Murà, pues, llevant pues, arbres secs, tota la marea que de moment hi ha. Està previst que, en els mesos vinents, el taller d'ocupació traslladi la seva activitat a zones com els monts públics del terme municipal o també les pedanies de Morella. És una activitat en pràctiques, diem, que tindrà més continuïtat en els pròxims mesos a mesura que vagi eixint l'herba, creixent la malea per tot el Pinar, i també actuaran en altres indrets de Morella, com puguen ser Pereroles o la zona de Vallivana, segons està previst. Tenim diverses actuacions previstes com eixes i també en la zona d'Hortells, pues, també el paratge conegut com el Bobalà, també hi ha prevista allí una actuació que aniran desenvolupant en els pròxims mesos, també quan continua la formació en motosserres i en altres instruments, en altres ferramentes que tinguin que treballar aquest taller d'ocupació. Estos tallers d'ocupació són una eina per tal de mantenir població als territoris rurals, oferint alhora formació i ajudant en tasques necessàries, com és aquest cas el manteniment dels espais naturals. L'Ajuntament de Morella trau a subhasta una gran quantitat de fusta procedent dels monts de Vallivana i Carrascals, generada per tales realitzades per la Generalitat Valenciana. En total, més de 1.680 metres cúbics de fusta. La Conselleria d'Agricultura ha realitzat uns treballs de manteniment de boscos als monts de Vallivana i Carrascals, donant com a resultat una gran quantitat de fusta de pi i estella que li corresponen a l'Ajuntament de Morella a subhastar. Així s'ha generat un gran nombre de troncs de pi de les varietats Pinus nigra i Pinus alepensis. Informar que l'Ajuntament ha tret a subhasta l'aprofitament de fustes. Es tracta d'unes millores, d'unes actuacions que ha fet la Conselleria en els montes públics de Morella, en el monte públic concretament de Vallivana i de Carrascal. Suposo que Vallivana pues, és més evident perquè se veu al passar per la carretera els montons de fusta que hi ha allí. El període per a presentar ofertes dura 15 dies i comença amb ofertes mínimes de 33.600 euros per a un total de 1.680 metres cúbics de fusta. Els montes són de l'Ajuntament, li pertoca a l'Ajuntament traure-ho a subhasta, l'aprofitament d'aquestes fustes, i s'ha publicat, crec que previsiblement se publicarà demà al BOP, hi ha plaç fins a meitat març per a presentar les ofertes pertinents, les empreses que estiguen interessades en l'aprofitament d'aquestes fustes. Una vegada finalitzat aquest procés, l'Ajuntament de Morella procedirà a subhastar l'estella resultant d'aquests treballs.
La Diputació de Castelló i el Ministeri per a la Transició Energètica i el Repte Demogràfic posaran en marxa aquest any un HUB, Innovació Rural, en el territori de la província de Castelló, en el qual el govern d'Espanya invertirà al voltant de 600.000 euros. Això significa la creació d'un centre logístic o punt de connexió d'innovació. L'objectiu és que l'aprovació del projecte es produïsca al començament de la primavera perquè la creació de l'HUB tire a caminar immediatament, perquè els pressupostos generals de l'Estat de 2022 compten amb una partida necessària per a la seva implementació. La comarca dels Ports és una de les candidates a desenvolupar el projecte en la província. El diputat de Desenvolupament Rural, Santi Pérez, ha assenyalat que el que es pretén és coadjuvar a la generació de projectes innovadors en el medi rural d'interior vinculats a l'emprenedoria que tinguin capacitat per a generar activitat econòmica, crear llocs de treball i fixar població al territori. Avui en la secció esportiva amb el nostre company Víctor Tena repassem els resultats dels partits de frontenis d'aquest passat cap de setmana. Hola, Víctor. Hola, entrem en el temps de l'esport per repassar els resultats del Club Frontenis Vilafranca molt positius a la darrera jornada de competició. El Vilafranca A a la divisió d'honor guanyava per una partida de 2 a l'Alcora contra el Calatén B en partit jugat el diumenge, el que significa la tercera victòria consecutiva en 3 partits seguits del Vilafranca A fora de casa. Al Calatén B 1, Vilafranca A 2, molt bona situació classificatòria la del Vilafranca A amb l'objectiu de mantindre la divisió d'honor, cosa que pareix en aquests moments pues, que l'equip no patirà per tal d'aconseguir-ho. I a la primera provincial el Vilafranca B superava per 2 partides a 1 al Castelló D, al frontó municipal de Vilafranca, i a punt van estar de caure les 3 partides del costat vilafranquí. Per un punt de diferència al darrer set, el Castelló D aconseguia salvar una de les partides i posar-se 2-1 definitiu al marcador. Per tant, una jornada molt bona en quant a resultats per al Club Frontenis Vilafranca. La meteorologia deixa aquest dijous una jornada amb augment notable de la nuvolositat, però sense previsions de pluja. Veurem si arriben els pròxims dies. Temperatures màximes un poc més altes que les d'ahir i mínimes sense massa canvis. I així acabem amb el temps d'informació d'avui, però ja saben que a Nord la informació no descansa. Altres canals per seguir pendents del que és notícia als ports són Esport Ràdio al 89.0 i el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort. La meteorologia deixa aquest dijous una jornada amb augment notable de la nuvolositat, però sense previsions de pluja. Temperatures màximes un poc més altes que les d'ahir i mínimes sense massa canvis. Els vents bufaran de certs i seran fluixos o moderats. En esta jornada destaquen els valors de sorita que han arribat fins als 9,4 graus com la temperatura més elevada dels ports. La mínima s'ha marcat a Forcall amb 3,1 graus negatius. Per a demà divendres s'anuncia una jornada gris i amb vents fluixos o moderats de component nord i deserts. Inestabilitat i opció de que arribi alguna precipitació dèbil pel matí, obrint-se clars durant el dia. Baixada molt destacada de les temperatures, sobretot de les màximes. Dissabte també serà una jornada inestable, ennuvolada i amb opció d'algun ruixat dèbil. Temperatures hivernals i vents moderats de xaloc.